El 1714 ens varen manllevar les nostres institucions i les nostres llibertats. Però el que no ens varen poder treure va ser la nostra voluntat de ser i la nostra ànima. I aquesta voluntat de ser és la que fa que siguem un poble molt viu, més viu que mai. Barcelona vol commemorar un dels seus moments més difícils, mostrant al món el millor que té, la seva gent, la seva creativitat, la seva voluntat de viure en llibertat. Commemorem el tricentenari de 1714 no només amb la voluntat de difondre aquells fets històrics del nostre passat, sinó sobretot el commemorem per projectar-nos cap al futur i entendre quina ha de ser la nostra posició al món. Commemorem una actitud, uns determinats valors relacionats amb les llibertats civils, amb el sistema parlamentari de govern, etc., però sobretot la persistència d'aquests valors a la nostra memòria col·lectiva. Lleida va caure el 1707 i vam perdre les nostres institucions representatives, però ho vam recuperar, perquè les derrotes només es commemoren quan van seguides de victòries, i la victòria és la recuperació de les nostres institucions, la construcció del nostre país. Ara, commemorant el tricentenari, és el moment perquè Cervera reivindiqui el seu paper en la història i mostrar el seu total compromís amb els reptes de futur del nostre país. El 1705, a l'ermita de Sant Sebastià, prohoms de la comarca d'Osona van fer el que es coneix avui dia com a Pacte dels Vigatans, per defensar els nostres drets, avui dia seria la nostra Constitució. Avui commemorem aquells fets per recuperar aquell esperit que ens portaria a la nostra sobirania, a la independència del nostre país. El castell de Cardona va ser el darrer baluard de les llibertats catalanes, una fortalesa mai vençuda per la força de les armes. Avui, més que mai, davant els reptes que tenim com a país, aquest és un passat que ens enorgulleix. Ara la història ens convoca a tots nosaltres i ens convoca en un moment crucial, absolutament transcendent. Tot el que passi a partir d'ara depèn de nosaltres, del conjunt del poble de Catalunya. Sempre hem sigut, érem, som, però sobretot serem.